Disfruta en Marinador. 7 parques de ocio, desfiles, animación, espectáculos. ¡Marinador! ¡Qué guay! Marinador. El paraíso de los niños. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Que ja estem així, una setmana més, rico, pim pam, anem fent i anem pel programa número 6 de Ei, i tu què saps? No me l'havies vist encara? Si se'ls parla d'altra cosa en la Safor, home, de les nostres mones, dels nostres regals, de les nostres preguntes, sí senyor. Que vols vindre així a participar, que tu ja ho saps, ho has vingut i tal. No, Ximo, podries dir-nos per anar al concurs que s'ha de fer, si és molt fàcil, envies un Emilio d'internet, un e-mail a ituquesaps@telesafor.com. Dic, jo m'aclarís més tocant per telèfon. Ximo, jo sóc de tota la vida. Ningú problema. Jo et dic el número. Mira, és el 96 066 11 11. I si vols, te'n vens cap ací, perquè estem ací al carrer Tossal número 14. Dic, jo vull apuntar-me ací. Ara, això sí, en la meua associació, perquè aquest és un programa d'associacions i de tota la Safor, això sí. Preguntem coses de la Safor, sabem més coses, passem un bon rato i tenim uns protagonistes que això és el que pega un tro. Els nostres concursants, això és una meravella, mireu, mireu, mireu. No m'enxufeu a mi, enxufeu les adelles. Això és una meravella, ells venen des de Beniarjó, Bressol, Deusias Marx, sí senyor. És o no és? Ames de casa Tírius. Molt bé. Que bonico. Ella és Suni. Sí. Suni, que ben arregla, que ha tingut. Clar, clar, clar. Les perles. Clar, però per aixir a la televisió ni vindré ben arreglat, si no és malament. I la mancarna, mira això, amigo, que encara s'ha posat el penxollet a tenor de la camisa. Ho has conjuntat tot. Ah, però ell no és amo de casa. Sí, és amo de casa. Sí, és amo de casa. Perquè és que m'han dit que fa ames de casa i consumidores. I consumidor. No, consumidor. No, no, és amo de casa. Ell no consumís, però també és amo de casa. Sí, sí, i li diuen Marc Estruc. Correcte. Esteu bé? Bé. Molt que m'alegre. Passeu un bon ratet en el programa, s'emporteu bona cosa de premis. Les ames de casa Tírius de Beniarjó tenen una marxa que no es pot aguantar. Mireu ahí. Por el mar que a mi vida entregas, por el sueño y la fe, porque solo soy sentido si te vuelvo a ver. Porque quiero adorarte siempre y siempre te esperaré, por llenar de luz, mi suerte yo. Yo te seguiré. Som de Beniarjó? Pertenecem a l'Associació d'Ames de Casa Tírius i anem a presentar-nos al concurs a veure si guanyem el creuer, a veure si tenim sort i mos toca un creuer i anem de viatge. Els tres col·laborem, organitzem excursions, fem uns cursos de valencià, uns altres cursos d'encaje de Granada, es fa gimnàsia, tot el que pràcticament puguem organitzar a les dones perquè es distraguen
alguns mesos tenen charles, per exemple, este mes van a tindre una charla de Safor Confort, de Matalàs, un altre dia n'hi ha de Danone, hi ha unes programacions d'unes excursions, ara també hi ha una programació d'una excursió d'anar a Madrid a veure el Palau dels Congressos, els diputats. Així que procurem que les dones estiguin animades, fem un berenaret, un cafè, i elles s'arreglen i estan contentes de deixar una vesprada de casa. Si te vuelvo a ver, porque quiero adorarte siempre y siempre te esperaré, por llenar de luz de luz mi suerte yo. Por si el miedo encuentra tu imaginación, quiero prometerte ahora. Sí, que bé. I l'altre equip, d'on ve? Perquè això sempre és poble contra poble de la Safor. Vinga, va, doncs anem on? A Rafelcofer. Rafelcofer canten, com que si canten, perquè allà tenen una coral que en compte d'una peix que siguen dos, això, mireu, mireu. Que maravilla. Elles són Maria Puig. Com estàs, Maria? Molt bé. Oh, que m'alegre de veure't. Gràcies. Tu què cantes? Jo? La Mundial. Quina veu tens, això que se diu? Tinc contralto. No, contralto. Eres contralto, mira, sí. La primera ho he endevinat. T'ho toca, molt bé. Maria, i ella és Alba. Sí. Què tal, Alba? Com va? Molt bé, molt bé. Tu què cantes? Jo, pues, pareguda, tinc una veu pareguda a la seua i a vegades ens se compinxem per cantar. Ah, se diu se compinxeu. No, molt bé, no, el tecnicisme m'agrada molt. Com canta, jo canto compinxat. Compinxe i anem cantant. Sou peces clàssiques també o canteu també modern? De tot, un poc. El que vos pega, molt bé. I ell, i tu eres l'amo de la coral. El director. El director. No, en sèrio? No, però a mi dic que manes molt. Bueno, sí. Però el que podem. Li diuen Ramon i Puig. I serà el tupé més conegut de Rafelcofer. Ui, no es parla d'altra cosa en la coral que del tupé de Ramon. En la coral de Rafelcofer, què si fan coses, jo vull. Jo soc Maria, de Rafelcofer, i vinc a concursar per a guanyar. Espera, jo soc Maria, jo soc Ramon i... Soc Maria. Soc Alba. Jo soc Ramon. Espera. I venim de l'associació de Rafelcofer de la Coral. Cantem en bodes, el dissabte que tenim que cantar en una boda. Ens han llogat per les comunions i pues, en misses normals, si tenim voluntat, pues, anem a cantar. Hola, soc Maria. En l'associació de la coral de Rafelcofer som uns 12 participants pues, per a guanyar i per participar, clarament. I em porta molt la mona. Hola, regañar. Ara bé, el programa 6 no és un programa qualsevol, tots són especials, clar que sí, però en aquest programa anem a emprendre un panell nou, panell que pega un trou en fer bonico, lluent, de meravella, i a més, els premis els obri, ja sé que els premis, teniu molta conya en els premis del programa, ja ho sé. Al final del programa, s'emportareu una sorpresa, mira el que vos dic, més d'una sorpresa en el tema dels premis. Al final del programa vos direm, qui guanya obrirà 10 caselles, i qui no guanya, no dic que perda, qui no guanya n'obrirà 5, però ja veureu el que n'hi ha. Al final del programa no vos dic més, espereu-vos si voleu. Ara comencem a la primera ronda de preguntes per a les xicones, bueno, també està mar, és que clar, a més de casa, sí, bé, jo si em permets, és que... Queda bé. Bueno, el conjunt, a més de casa, tiri-us de venir jo. Vinga, va, primera pregunta, anem allà. Quin és el nom del prestigiós concurs de poesia que cada any convoca Beniarjó i que enguany celebra la seva 34... No cal que apreteu, ara no és d'apretar, ara és simplement contestar en el moment que jo diga temps, o ara mateix, per exemple. Temps.
Senyoriu d'Ausias Marc. Premi Poesia, Senyoriu d'Ausias Marc. Premi, muy bien. Seria, ben dit seria, Premi Poesia d'Ausias Marc. Senyoriu d'Ausias Marc. Resposta correcta, efectivament, però ben correcta. I qui l'ha guanyat enguany, això ho sabeu? Això m'ho tinc quasi apuntat en la xulla. El llibre es diu Geografies de secreta vida i és Ricard García, segon que ha guanyat el premi enguany, que van a publicar-lo en 3 i 4, editorial de València. L'edició hi ha 34, el premi de poesia. Però és que no el trauen hasta l'any que ve. Exacte, hasta l'any que ve no el trauen, efectivament. Això m'han dit, efectivament. Sí, doncs molt bé, efectivament, clar que sí, primera encert, resposta correcta. Muy bien, home, sent de venir jo, pues ja m'explicaràs tota la que faça falta. Segona pregunta, quin tren comptava antigament en una estació a Beniarjó? Temps. El tren Gandia al Coll. Grau al Coll. Del Grau de Gandia al Coll. I parava en Beniarjó. I viceversa. I viceversa. Tornava, parava en Beniarjó i a parar al Grau. Pot ser més completa, aquesta pregunta. Efectivament, clar que sí, molt bé. Grau de Gandia, que ara que era conegut com Gandia al Coll, efectivament. Gandia al Coll, que anava al Coll i, efectivament, després tornava. Si podia, el tren pegava xucu-xuc, a fer la serralada. Tornar ho tenia més fàcil. Tornar ho tenia més fàcil. El Coll, que feia Gandia, tenia millor rebaixada, efectivament, Marc, ben dit. Segona pregunta. Anem per la tercera, segona i encert. A veure, quin és el vent que bufa més freqüent a Beniarjó? Més diria jo, inclús, a tota la comarca. Si m'apures. Sí, el ponent. Per què? Perquè sol passar més el ponent, perquè ve de la mar, pot ser gelat i pot ser calent. Si ve del sur, gelat, i si ve de... Porta aigua el ponent? El ponent, no senyor. No, porta aire sempre. Quina dissertació, del vent de ponent, que és la resposta correcta, és el vent majoritari, efectivament, en esta terra nostra, en esta comarca, i també a Beniarjó. Qui porta aigua és el de... Llevant. Muy bien. Esta jo no puntuo, ja tenia el punt, ja està, era un poc per a veure si ho sabíeu. Molt bé, anem a la quarta pregunta. Beniarjó tingué el seu origen en una alqueria musulmana de la qual depenia d'un castell, la qual alqueria depenia d'un castell. Quin castell era este? Temps. Penseu, tenim un ratet de temps per anar pensant. A veure, l'origen de Beniarjó era una alqueria, en la majoria de poblacions saforenques, i valenciana és una alqueria musulmana que depenia d'un castell. Penseu. Quin castell era este del que depenia l'antiga alqueria musulmana? El castell... S'acaba el temps, Seria de Baidén? Seria... El de Baidén. Però seria... Ho és, eh? Ho és, efectivament. El castell de Baidén. Muy bien, castell de Baidén o castell de... Estem veient imatges del bonico castell de Baidén o de Sant Joan, perquè està efectivament en el tossalet de Sant Joan. Té uns 106 metres d'altitud, qui no ha anat a menjar-se una mona o un bocata, al castell de Baidén, a festejar. Té unes vistes realment magnífiques. Molt bé, i anem apagant els telèfons i de cas, i així no podrem continuar. Molt bé. Vinga, doncs efectivament la resposta és la resposta correcta. Efectivament, quart encert. Muy bien. Anem a la pregunta en vivo i en directo. Anem allà, vinga. Pregunta número 5. Quan... Heu encertat tots? Això va de meravella. Quants habitants té Beniarjó? 1.800. No em digueu que aquesta no se l'esperàveu, si sou fans... 1.800. 1.800? Quasi. Perquè n'hi ha més, però no estan censats. No estan censats en Beniarjó. Viu, és un poble dormitori. Volies dir que seria gent que estaria, o millor, censat o empadronat. En Gandia i viuen Beniarjó. I viuen allà perquè se viu molt tranquil. Censats, 1.800. Censats, 1.800. Tinc així les dades de l'INE, Institut Nacional d'Estadística de 2013. Sap mal, Suni, que tingues un mal rotllo en l'INE.
Bueno, no tinc mai ningú mal rotllo. 1846, vinga, va, sí, correcte, correcte. En el INE 2013, 1800... Lo que? Ho ha de fer redó, perquè o són 50 o són 800. I quan no arriba a 50 jo tot i 1800. Suni, Suni és la que més caràcter té, les ames de casa, ella diu que són 1800. És la bici, és la bici. El que diu així, 1846, però vaja, 1800 és més que resposta correcta. Molt bé, 5 de 5 per a Beniarjó, molt bé. Preparats, en Rafael Cofer? Vinga, va, si teniu les 100 preguntes, a veure com canta esta coral de Rafael Cofer. Pregunta número 1. Quantes associacions culturals... Teniu 3 opcions. Quantes associacions culturals i festives hi ha a Rafael Cofer? Hi ha 11, diríeu que hi ha 9 o 69. Moltes associacions culturals... també s'inclouen les festives, hi ha Rafael Cofer. 11, 9, 69. 69 no. El Pablo ja m'ha sabut un. Ja, he deixat d'ho dir. O 9 o 11. 9 o 11. O 9. 9. Les mamàs callaros. Que no hi hagin apuntadors. S'ha acabat el temps. Una resposta que és... 11. 11? 11? 11 és la resposta correcta. Sí, sí. 11 és la resposta correcta. Bé, bé, he tingut intuïció, perquè no hi estava un poc que sí, que si no. No les tinc quasi totes i seria profús de mencionar, però 11 associacions culturals i festives a Rafael Cofer. Molt bé per Rafael Cofer, sí senyor. El Museu Arqueològic de Rafael Cofer, segona pregunta, disposa d'importants restes arqueològics. L'heu visitat? Sí. Molt bé, segur, no? Sí, sí. Fa temps. De quina època, o període, podríem dir també, període històric, serien la majoria de les restes que hi ha al museu? Temps. Dels ibers. Dels ibers. Què deus? Dels ibers o dels ibers? Dels ibers. Que vivien en la muntanyeta de la Creueta. Que vivien en la muntanyeta. Sí. Però els ibers o els ibers? Els ibers. Ai, sí, és el mateix, però no sé. Sí, no, els ibers, no és el mateix. Ibers, efectivament. Sí, senyor, la resposta és la correcta. Efectivament, vivien a la muntanyeta, molt bé, el primer assentament de la localitat. També hi ha molt de romà, Sí. Així estem veient algunes fotografies de les restes dels tresors, efectivament, que guardeu al Museu Arqueològic de Rafael Cofer. Estaria ahir empatat, tindríem equis entre romans i ibers. Iber és resposta correcta, molt bé. M'han dit que s'ha de confirmar en cita prèvia. Tens que anar a l'Ajuntament, tocar a l'Ajuntament, i dir, vull visitar el museu. No, ara no tinc que ser apuntat, jo crec que sí, és correcte. Molt bé, molt bé. Anem a la tercera pregunta. Aneu encertant tot, vosaltres també, Esteu fent-ho bé. En algun dubte, també, però vinga, anem allà. En quina banda de la vora del Serpis està situat Rafael Cofer? Temps. A veure, molt complicat no és. Teniu 2 possibilitats. Ja. Esteu ahí. Penseu-ho bé, penseu-ho bé. A la vora del riu Mare... M'he deixat el partit. La mà dreta, no? La mà dreta està... Jo diria que sí. Les preguntes van d'ací cap allà. D'allà pa que sí. No, jo m'ho tinc allà. Saps com és? Ja quan tingueu una resposta me digueu. Sí, a dreta. Sí, a la mà dreta. La mà dreta és la correcta. I és la mà dreta. Mira que bonica panoràmica. De Rafael Cofer i de part del seu terme, que és un verger, és un jardí de cítrics i de... de planters, molt bé, plena horta de Gandia. Sí, senyor, molt bé, molt bé. Quarta pregunta. Aneu ahir que pareix que no ho passen tot, justet, ahir van apuntant-se punts, molt bé. Des de quin any és alcaldessa de Rafael Cofer, Mari Carmen Pérez? Si està veient, mos enviem un bes molt gran. Alcaldessa de Rafael Cofer, Mari Carmen Pérez. És alcaldessa... El que dius? Què diu Encarna? Tan erasticó. Que està la diputada de Cultura. Ah, que està la diputada. De pública ha vingut la diputada de Cultura. No s'hi val apuntar, eh? Quant en quant et meneix el cabet. Molt bé. L'alcaldessa de Rafael Cofer, Mari Carmen Pérez, és alcaldessa des de... Si aneu fent comptes, si estem...
votacions. Saps com és? Estem en l'any 14, pim-pam, anem comptant. Sí, s'ha acabat el temps o com està? Dis-ho. Ah, ja està acabat. Doncs va, dis-ho. Des del 2007. Dius, dius així, no? Com que no queda la cosa. Dis-ho, dis-ho, perquè... Però ho has comptat, fet el compte. I penses que és correcte? Jo he vist això. Doncs no. Puc dir altra cosa, que efectivament... Ah, vale. Sí, sí, sí. Des de l'any 2007 és el caldeix americà Ben Pérez del PSPB, efectivament. Anem a la quinta pregunta, l'última d'esta primera tongaeta per a Rafael Cofer. Vegeu esta bonica imatge? La reconeixeu, no? Home, qui no, en Rafael Cofer ha de reconèixer efectivament la seua església. Una església, la parroquial de Rafael Cofer, que estem veient així en imatge, dedicada a... Quins sants temples? Sant Antoni de Pàdua i Sant Diego. Sant Diego de què? D'Alcalà. D'Alcalà, dius? Sí, senyor, efectivament. Molt bé, molt bé, molt bé. Sant Antoni de Pàdua, Sant Diego d'Alcalà i la Divina Aurora. També hi ha una imatge de la Divina Aurora, m'han dit, també. Això ja no ho compta. L'advocació, efectivament, és a Sant Antoni i Sant Diego, efectivament. Molt bé, un conjunt, com hem vist, molt xulo, neoclàssic, encara que actualment, com veieu, té una reforma molt xula. Anem 5x5, que això no falleu, és de meravella, això és el que més m'agrada a mi. Anem a la següent tongaeta, efectivament, anem així, de Rafael Cofer cap a Beniarjó, de Beniarjó cap a Rafael Cofer. Ah! Total mos separa un barranc. Total és un barranc, però escolta, però no serà millor anar en cotxe, perquè anar en cotxe és un passeget per la Safor, sí o no? A veure, jo aneu en el cotxe que vull, però si esteu per canviar el cotxe, teniu el del Plan Pibe i tot això, que jo vos recomano, és un cotxe fantàstic, perquè és un Golf TDI que té 105 cavalls, per de 7.500 euros, home, per l'amor de Déu. On està aquest cotxe? No el podeu trobar, podeu trobar tota la informació a Gran Via Castell de Bairen, número 30, perquè allà està en Gandia Motors, que vos assessoraran, cotxe Golf de categoria internacional. Molt bé, anem allà. Segona tongada de preguntes per a Beniarjó. Va, xiques i Marc. Marc i xiques. Que meravella, que content estic avui de fer el programa. Quin dia se celebren les festes? Està igual si no la fem, no? O què, ho sabeu? En honor a Sant Marc, temps. 25 d'abril. Això de quan? De tota la vida de Déu? Tota la vida. Tota la vida de Déu, el 25 d'abril, Sant Marc. Que caiga el dia que caiga, Sant Marc que celebra. Un any no la van fer. Un any no la van fer. I van allargar i va ploure. I van dir, caiga el dia que caiga. Va pedregar. I van dir, caiga el dia que caiga, Sant Marc que es farà el dia que cau. M'encanta que sabeu totes les coses dels vostres pobles, això. Home. Mostra una estima. Som de Beniarjó. Molt emocionant. I en el cas de Marc, a més. Clar, clar, clar. Passar la porta de reforç. Molt bé, efectivament. Claro que sí, claro que sí. En els coneguts Valls de la Bandera i de les caixes de Sant Marc. Les caixes de Sant Marc. D'inspiració florentina tan bonicos que feu en Beniarjó. Molt bé, resposta correcta. Si parlem de punts cardinals, de quin punt cardinal a quin altre travessa el riu Serpis el terme de Beniarjó? Està compresa la pregunta. Terme de Beniarjó, el riu Serpis travessa el terme de... De tal a tal, de tal punt cardinal a tal a tal. Entra pel sud i ix pel nord. Entra pel sud i ix pel nord, de sud a nord. Esteu d'acord, xiques? Sí. Claro que no. És la resposta correcta, efectivament, de sud a nord. El riu Serpis travessa el terme de Beniarjó, té un afluent. Ja ho preguntarem un altre dia, però ho preguntem tot avui i ens anem a quedar sense preguntes. Ara van fer-nos el pont. Ara van fer-nos el pont de l'afluent. No diguem el nom. No diguem el nom i es queda per un altre dia. Molt bé. Sé que bé estem passant. Vinga, va, la pregunta número 8 per a Beniarjó. Quan se celebra el Festival Internacional de Música i Dansa de Beniarjó? Temps. El 25 d'agost, normalment, o 24, segons... La segon quinzena d'agost, segons com caiga, és que el celebra. Gràcies, Regina, vosaltres, efectivament. La segona quinzena, segons com això s'arregla, perquè si té que vindre un grup al millor d'Amèrica, que si ve, que si no ve, este pot, este no pot... La segona quinzena ens ho anem arreglant, efectivament. El prestigiós Festival Internacional de Música i Dansa de Beniarjó. Molt bé, pregunta número 9. No vaig a perdonar-vos ni un pa. Ni un pam vos vaig a perdonar en esta, ni un quilòmetre quadrat. Extensió en quilòmetres, mira que foto més bonica,
de Beniarjó. Extensió en quilòmetres de Beniarjó. Temps, neu? No, però jo tinc quasi una xifra. No me vaig a menejar ni un mil·límetre. Però ni un mil·límetre. No, no és que siga bord, eh? És que ho sabeu tot. 2.800... No, quilòmetres, eh? Quilòmetres? Sí. Que roda Beniarjó. O passeu de metres o passem a quilòmetres? Sí. I no. Ah, bueno. Pues 28.000... 28.000 en 7,95. No. Sí, jo crec que són... Moment. Passem a quilòmetres. Que jo sóc de lletres. Passem a quilòmetres. En quilòmetres serien quants? Molts quilòmetres quadrats, diríeu. 2,8 quilòmetres. 2,8 quilòmetres, sí. Quilòmetres quadrats? Sí, quadrats. Perquè parlem d'extensió. Sí. Estem d'acord, no? Sí. 2,8... 2,8... Marc Faixina dient... Sí. No, que sí. Què fan los... Què diuen los supercicutes? Que sí. Que hemos de venir l'alcalde de Sant Martí. Que vull dir l'alcalde? Sí que sí, una punta. A veure quan... Diuen preguntar. Som rigorosos, eh? Som així una cachondos i tant en el programa, però quan tenim que mirar les dades, anem a dades oficials, consultem també les webs, tot això, ni l'arxiu. Segons les nostres dades, 2,75. Però bueno, no anem a renyar. 2,8 estaria correcte. A veure, igual dirà la Sequi, el tio Tico, que si comptes per ací o comptes per allà... El que sonava d'habitants faltava 10 metres, així no que ho posem veu que poc això. Correcte, resposta correcta. Vinga, va, anem allà. Pregunta número 10. Quin d'estos menjars no és típic de Beniarjó? D'esta terna, quin menjar no és típic de Beniarjó? L'arròs al forn, la cassola de bonyito al forn o el polp farcit? El polp farcit. El polp farcit. No feu a Beniarjó, el polp farcit? Ne fan, però no és típic de Beniarjó. No és típic, perquè seria més bé típic... De costa, això en vez de costa. Sí, en Dènia és més costum de fer el polp. Cereza també el fan, m'han dit. Molt bo. Però Beniarjó no. Això no vol dir que tu el facis en casa. Un dia un polp i... Sí, el facis, això no passa res, però no és típic del polp. No, és típic del polp. Encara que sigui de cassola de bonyito. Ni parlem. Molt bé, resposta correcta. Fallen una. Anem amb Rafael Cofer. Ahí estan els xics i xiques de la coral preparats per a contestar la seva tongada de preguntes. Vinga, va, anem allà. Al carrer major de Rafael Cofer es troba la casa Abadia. Esteu d'acord? Sí. Sí, però... Antiga residència del capellà, però el que volem saber és... Quin és l'estil arquitectònic de la casa Abadia? Temps. Jo diria neogòtic. Diries neogòtic? Jo diria neogòtic. Diries neogòtic o dius neogòtic? Dic. Dius neogòtic? Sí. Neogòtic. Sí. Neogòtic. Vinga, va, neogòtic. Va, busquem el neogòtic. Efectivament, molt bé. Veure una imatge de la casa Badia d'un preciós estil neogòtic, eh? Impecable. Sí, senyor, molt bé. Resposta correcta. Anem per una altra. En quina data se celebren les festes patronals? Celebreu les festes patronals els veïns de Rafael Cofer. Temps. La primera setmana de juliol. La primera setmana de juliol. Sí, del 7 al 16, crec. Bueno, cada any... Cada any canvia, però... Sempre sol ser la primera setmana. Sol ser la primera setmana de juliol. Sí. A veure, no m'acaba de quadrar, xicons. Primera setmana de juliol. Juliol comença el dia 1, primera setmana, 2, 3, al 7. La primera setmana de juliol o del 7 al 7? És que han canviat les festes un poquet. És que canvien. És que clar. La primera setmana de juliol. Clar, és que... Bueno, enguany són la primera setmana de juliol. Toca-te el nan, Nicolás. Què fem, los supercicultes, què diuen? Ei, no ho tenim que saber, xics. No sereu festers, enguany? Enguany, sí o sí. Amigo! Quina marxa porteu? Bé. El plan hem fet i això. Més o menys averiguat, sí. Sí? Viriguat, m'encanta això. Viriguat. Ben viriguat. I de duros estem bé? Bueno, un poquet pobrets. Home, igual de la rifa de lo que tragueu avui, podeu també fer algo. Molt bé. En honor a... Sant Antoni. Efectivament.
Molt bé, fou el dia de la joventut, allí, sí. De meravella. Jo tinc escrit el 7 al 16, com a resposta, diguem, però bueno, si feu la primera setmana, no anem a renyir. Vinga, va! Quants habitants... Esto se lo he preparado, ¿eh? Bueno... Estàs preparar-se-la molt, eh? Dintre del poble, saber-se la quantitat d'habitants que hi ha Rafael Cofer. Temps. Temps. Bé, bé, bé. Heu consultat les dades? Bueno. Sí. Heu anat al padró del poble? No. No? Heu preguntat al secretari? Tampoc. No s'heu documentat molt, pues. Mirar la Wikipedia ja... Sí que estem pocs. Molts n'hi ha. Dius tu? Molts n'hi sou. Així, si t'enganyes, t'enganyes tu. Home! Mira! Però va ser un esperit d'equip! Anem tots o... Què fem? Va, dis-ho, va. 1.500 o... 1.500. 1.500. Per ahí està. Per ahí. 1.500. Arredonix. Dades de l'INE també de 2013. Jo estic molt, soc molt de l'INE. Jo quan mires, saps? Jo soc molt de l'INE. M'agrada molt. El de 2013 especialment vos el recomano. 1.450, 1.500. Inga, va, va. Sí, correcte, correcte, correcte. Correcte, muy bien. Vinga, va. D'estos plats hi ha un que tampoc és típic de la terna de Rafael Cofer. En Rafael Cofer no feu habitualment, o no feu típic, sang en ceba, espencat o arròs del senyoret. Temps. Bueno, vosaltres probablement feu sopa de sobre. O què feu? Seran manetes en la cuina? No molt. Allà, no, allà. Ai, sí. Què vols? És que ara, l'arròs del senyoret està boníssim, ja? És extraordinari. Sí, ja. També ho és l'espencat. I què vos vaig a contar de la sang que en ceba, que vosaltres no sabeu? Sí, digue d'això. Digueu què és? Arròs del senyoret. Arròs del senyoret! Sí. No. Sí, sí, sí. Ah, sí. Però dic arròs caldós. Que diguin una menja mai. No es menja mai, arròs del senyoret. Em pensava que era arròs caldós. Mira, encarna... Encarna, ara, si canvieu els telèfons, un dia, dia quedes, Encarna, en casa Salvador? Ah, pues, no te'n vas amb el puesto, eh? Allí vora l'estany. Uf, ho fan molt bo, eh? Arròs del senyoret és aquell que està tot pelaet, que no tens... Dius del senyoret, però ja vam per això, perquè dius, no me tinc que empastrar. Ah, tu t'és bo? Més bo que així. Més bo que de casa Salvador, ah, pues. Bé, està, efectivament, sí que feu espencat, espencat és molt típic, en realitat, en tota la Safor i la sang que seva. També ho és, l'arròs del senyoret para més en zona marítima, més típic per la marina i això. Vale, muy bien, muy bien, muy bien. Ireu a esta fotografia. Teniu clara? Sí. Ahir jugueu a pilota, del poble? A vegades. Sí, jo. Sí? Sí. Perquè este carrer, en este estadi, és el carrer... Major. Temps? Major. Carrer Major. Carrer Major. Allà està. Era això la pregunta? El carrer Major. Home, per l'amor de Déu, mira. És el carrer Major. Sí, sí. És el carrer Major. Sí? Sí. Tu has espai, has presentat el carrer Major. Sí, sí, sí. Canta aquesta tradició dels nostres pobles i encara no fa pilota de carrer. No hi ha manera de ser espallat, mira que jo ho intento, eh? Bé està, 10 per 10, un marcador realment extraordinari, molt... Donem un aplaudiment, perquè estos sí que estan fent-ho molt bé, molt bé, molt bé. Esteu fent-ho de meravella, de meravella. Mira, jo ja m'he posat les ulleres. Ai, que bé que estic en les... No, que bé, no en el sentit eixe de... Ai, que presumit, que bé que estic, que així no pots mirar estos focos i tot, no t'enlluernen. No, però aquestes ulleres, fora de bromes, ara que hem de protegir-nos el sol en el tema de l'estiu, són dels amics de Vision Audio. Són aquestes ulleres que m'he fet, que a més són de primera marca, tenen cristals progressius de la teua gradació i a més són models exclusius des de, que no ho veus així, 99 euros. A més, jo em trobeu Vision Audio en el carrer Benissuai número 2 i també en el Grau de Gandia, en el carrer de la Verge número 23, en Vision Audio. Mira, no me les lleves, eh? Mira, hosti, mira, Vision Audio, que ulleres més guapes, m'he fet en Vision Audio. Bueno, va, vinga, va, anem a la següent ronda de preguntes. Au, quan vulgueu. Segona tongadeta de preguntes, ara són preguntes... Ah, clar, abans era com eren les coses del poble i ho sabien tot molt bé. Ara és genèric de la Safor. A veure, ara... Són molt listos, avui, eh? Anem allà. Ah, esta té cosa de rebot, té rebot. No la sabeu, les altres no, eh? I a més, com ho heu endevinat tot. Però la que no endevineu, si ja, pam, l'altre té dret a contestar, val? I que va, anem allà. Per tant, començaríem per... Bueno, esteu empatats, venir jo mateixa, vale? Preparats? Però en rebot, eh? Atents ahir la coral de Rafael Cofer. En quin terme municipal es troba situat el polvorí de la pirotècnia de Germans Borredà? Temps. Rafael Cofer.
Si us haguera tocat a vosaltres també la sabia, va. Ai, resposta correcta, efectivament. El terme de Rafael Cofer. Aquí tenim una imatge, estan els germans, mireu-los ahí. Vicente Carmelo Borredà Broseta, Amparo Borredà Broseta i els xicons, Josep i Miquel. Ahir en l'Ajuntament de València preparats per... Són molt joves. Sí, això ja fa anys, no? No, moltíssim. Josep, ja està una mascleta de l'any. Ara és el fill el coheter, com ell que diu. Sí, el fill és aixe d'ahir. Ara el xicón és el que està allí de coheter major. Igual que la foto és de fa anys, a mi m'agrada molt la història. Ja la tenim de fa uns anys, de quan dispararen allí en la plaça de l'Ajuntament. Molt bé, la resposta correcta. Vinga, va per a Rafael Cofer. Quina estació de l'any és l'adequada per acollir espàrrecs? Temps. Saps allò de que te'n vas pels marges? I si ha plogut i vas fent tac, un esparreguet, tac, un altre. Te fas una bolseta, arriba la nit i te fas una tortilleta. És de categoria. Per això, en quina estació hi ha espàrrecs? No, no, no hi ha problema perquè n'hi ha rebot. Però contesten primer els xicons de Rafael Cofer. Quina estació seria? Els espàrrecs, com tot el món sap, són de... Hivern. Hivern! No, rebot. Primavera. Hivern i primavera. És en febrer i març es fan els espàrrecs. El silvestre, eh? Home, el silvestre. Estem parlant del silvestre. És que tu no especifica quin espàrrec és. Home, no el de Navarra. Saps com? El de Navarra no. Aquell gros blanc, no. Si estem diguent el silvestre, el que naix en el terme, que anem per ell més blancats i la garreta. Principi de primavera, però correcte, seria primavera. Seria primavera. En febrer hi ha un espàrrec. Home, no m'ho tingues en compte. Sí, m'ho tingues en compte. Però bueno, bona època seria, per exemple, ja que hem vist una imatge de Falles, per Falles i tenim una bona plogudeta per primavera. Efectivament, resposta correcta. Bueno, agarren ara davantera, efectivament, venia el jo. Que els toca pregunta també perquè està segut, pregunta retrucada. Quina és la rima popular que la gent de la Safor repeteix, repetia, jo crec que encara se diu, considerant a Sant Blai més que com un sant, com un metge especialitzat en curar mals. Quina seria la dita popular, el refrany, o sigui, no quina és la malaltia, sinó quina és aquesta dita popular que encara avui dia se conserva, invocant a Sant Blai, se li diu... Sant Blai gloriós, cureu a la motxica i lleveu-li la tos. Pim, pam. I si fora xic... Doncs li volia el motxic la tos. Correcte, molt bé, efectivament. Resposta correcta. Molt bé, molt bé, molt bé. Sant Blai gloriós. Jo havia sentit la versió, deixa el xiquet i emporta la tos. O sigui, no t'emportes el xiquet per un d'això, xiquet o xiqueta, efectivament, i emporta la tos. Molt bé, molt bé. Resposta correcta. Sí, senyor. Sí, senyor. Pregunta per a Rafael Cofer. En quina varietat de raïm es produeix la mistela? Temps. Tingueres que fer mistela tu a casa, no sé si és el cas, o si prens mistela, una misteleta, és un digestiu estupendo. Ja és raïm. No ho sé. Vos ha tocat la qüestió agroalimentària. Ara espàrrecs, ara raïm. No esteu especialitzats en el tema agroalimentari. Sí, home, la mistela està feta d'un raïm. És el raïm... Un raïmet, saps el raïmet? La mistela és així, una dolceta. Falcon Crest és una sèrie nova, efectivament, que he dit ara, en la que és molt de mistela. És mistela, mistela, dic. Mistela, mistela. Mistela, no ho sabeu, xicons? No? És que... Moscat bé? Moscat. Sí. És que no sé. Bueno, provo. He fet provar. És que moscat, eh? Dóna llàstima. És que ho digueu en llàstima, home. Moscatell, dient alegria. Moscatell. Moscatell. Sí, efectivament. Era, quin raïmer de moscatell més bonico. I sí, una mistela preciosa. Molt bé. La bona la fan per la Marina també, encara que si de la Safor no se fa roïna, la mistela, eh? Fa molt bona. La teulada més famosa. La teulada fa molt bona, efectivament. Molt bé. Anem allà, anem a la... Ara estic més marejat que un alioli. Beniarjó, anem a veure. Per quants... És que mira el que ha passat. És que com coincidixen les coses? L'obra d'Ou, si has Marc... Ah, tu, Marc, tu eres un especialista. Te la vaig a fer sense opcions. Vinga, va. Per quants poemes està constituïda l'obra d'Ou, si has Marc? Vols tres opcions? Sí, millor. Vinga, va.
96, 128 o 202? Tu dius, quants l'obra dels teus marcs? Jo pensava que era una pregunta relativament fàcil, no? Però un Ausias Marquer com tu. És que no... Clar, què més vaig a dir? Que, doncs això, l'obra sencera, l'obra completa d'Ausias Marc, està composta per quants poemes? 96, 128 o 202? Jo diria 128. Per què? Perquè ho ha llegit ja més dies. L'extensió és variable. Estem d'acord? No, però això té que ser... El conjunt superaria 10.000 versos. Fas la divisió, tants versos que feia l'Ausias, però això... 128, clavat, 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 sí senyor. Efectivament, efectivament. 128 poemes. Correcte, correcte. Muy bien, muy bien. Che, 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 che. Estava així llegint 10.000 versos, eh? 10.000 versos. De la tercera edat que sou. Va fer este home. De la tercera edat. Sou molt sabuts, sou molt sabuts. Tenia molt de temps. No se desanimeu, Rafael Cofer, que ara va la vostra pregunta. La vostra que vos toca ara. Quin servei de transport públic recentment instaurat s'utilitza per millorar la mobilitat de manera sostenible? En Berroart, Palma de Gandia, l'Alcria de la Contesa, Benirredrà i Gandia. Temps. Tenim clar? Sí. Bueno, ho veurem. Sí o no? Sí. Què digueu? L'urbà. L'urbà. L'autobús, sí. L'urbà. No, no, és la resposta correcta. Rebota. Sí, però no. El carril bici, el carril bici. El Safor bici. El què? Safor bici. Ah, això el que... Ah, amigo, perquè jo el que preguntava és quin servei de transport públic? La bicicleta. Si és la bicicleta, no és incorrecte dir la bicicleta, no és incorrecte dir la bicicleta, però és conegut com Safor bici. Efectivament. Va començar un servei de bicicletes només en Gandia, poquet a poquet va ampliant-se i ja n'hi ha Benirredrà, com diuen l'Alcria, Palma de Gandia, Berroart, etc, etc. Esta és la parada, la que està al costat del Club Nàutic. Pegues la volteta per ahir pel Club Nàutic. Molt bé. Pregunta per a... Vos toca de nou a vosaltres, Benirredrà. Entre els anys 1994 i 1998, 94 al 98, ja sabeu què estàveu fent en aquesta època, va experimentar un augment econòmic gràcies a... Ah, parlem de Gandia, no vos he dit què. Val. Entre aquests anys, 94 i 98, i diguem aquests anys no per casualitat, ho diguem, va experimentar un augment econòmic gràcies al turisme, gràcies a la indústria tèxtil o gràcies a l'exportació agrícola. Temps. El turisme. El turisme. El turisme. El turisme. Segur que el turisme... Segur el turisme. Segur que el turisme... Segur el turisme, segur el turisme. Esteu que no us baixeu del burro. No hem de baixar del burro, que si no anem a peu. Precisàvem del 94 al 98, que me clave en plano, perdó. No és la resposta correcta, Rafael Cofer. Pensàveu que l'havien intentat i no sabíeu. Ja no estàvem en la cosa. La què? No estàvem en la cosa? L'exportació agrícola, has dit? Tèxtil, turisme, exportació agrícola. Exportació agrícola, serà. Efectivament, entre el 94 i el 98 va tindre un reimpuls l'exportació agrícola. Molts magatzems de taronja tingueren un creixement espectacular en Gandia i en el seu terme, efectivament, en l'exportació eminentment citrícola, que va experimentar un augment econòmic. Home, el turisme, no dic jo que en els anys 90 no creix que era, però el boom turístic va ser més en els anys 70. Podríem dir quan el creixement de Gandia i comarca el va tindre més en els anys 70, 80 també. Bueno, doncs, esta última pregunta per a Rafael Cofer. Clar, jo no sou dels rebots, estic una miqueta. Quin és el significat de la frase feta lligar caps? Temps. Una frase feta que s'utilitza molt. Per exemple, diries... A mi, de tant en tant, m'agrada molt lligar caps. Què estic dient, si estic dient això? Sí, sí, sí.
Temps, ah, que s'ha acabat el temps. Segons, què seria? Lligar caps o s'utilitza aquesta expressió per a... Endur-me-ho tot per davant o... Endur-me-ho tot per davant. No sé com han dit. I podries dir, com sóc tan boninot, vas per ahí bim-bam, lligant caps, bim-bam, bim-bam. No és la resposta correcta, no s'utilitza, diguem, com això. No, ara ja passa el rebot a venir al joc. Lligar caps, què diries, lligar caps o... Seria anar resolent les coses, deduint coses. Deduint coses, resolent coses. Resolent coses. Ves lligant caps, te dic una cosa, després te'n dic una altra. I vas lligant els caps. Ves lligant caps. Sí, clar, i al final resols el que entre tots resolves. Que rica és l'expressivitat i la paronímia valenciana. Efectivament, aquesta expressió és molt bonica, lligar caps. Te diuen dos o tres cops i tu vas ahí deduint, desbrinant, efectivament, lligant caps, relacionant les coses, efectivament. Com està el marcador després d'esta segona fase? Cosa ha canviat i ha canviat molt, perquè Rafael Cofer, tot i tindre una magnífica puntuació, té 12 punts, però, amigos, les ames de casa i Marc de Beniarjó ne tenen 16. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, senyor, això pega un tro. I ojo, que encara ens queda la tercera i definitiva. Anem allà. No, que abans de començar la tercera ronda volia dir-vos jo que m'he fet unes ulleres de sol que peguen un tro. M'he anat a Vision Audio i m'he fet aquestes ulleres solars en cristals progressius de la meva graduació, perquè, clar, jo ja necessito també una graduació, des de 99 euros. Són models exclusius i molt xulos. A on trobem Vision Audio? En Gandia, al carrer Benissuai número 2 i al Grau de Gandia, al carrer de la Verge número 23. En Vision Audio. Mira, tot de la camisa i tot. Una meravella. Vinga, va, anem a lo que anem, anem a lo que anem, que me'n vaig en això de les ulleres. I ara lo que toca és la tercera ronda, que és la definitiva. Ara comencen a funcionar els polsadors, val? I ara jo vos demanaria que les mans les tinguem en una posició relaxada, saps? Així no... fora de, diguem, del faristol, exacte, d'una posició relaxada, val? I ja quan jo diga temps, és quan, plam, és quan m'apretem, val? Molt bé. Vinga, doncs anem allà. Per a començar, unes boniques imatges de llocs de la Safora, val? Comencem. Hasta que jo no diga temps, no s'hi val, eh? Este, veus, així això és... Ip, se veu ahí la creu, saps? És un poble, val? És un poble, clar, que no vos he dit, és un poble. És un poble... És un poble de la Safor, sí, sí, saforenc. No apreteu encara i no me menegeu les mans, que m'agarra una malícia, que m'agarra una malícia, que no sé jo ni me puc aclarir. Quin poble estem? Tec! Venia jo. Ador. Ador. A què? Ador. Ador. Has anat molt per Ador? Una volta. Tens xafat, tu, això d'Ador? Sí. Hi ha llocs molt bonics en Ador i, efectivament, com molt bé saben els espectadors i espectadores d'Ador, que sí? Muy bien. És la resposta correcta. Efectivament, es tracta d'Ador. Molt bé. Tenim més imatges, més imatges. Ja ho sé, ja ho sé. Jo sé que no ho feu en malícia, ja ho sé. És mala idea. Esta és una altra localitat, val? Perquè igual dius, home, és que si dius poble la gent s'enfada. No, de poble en el millor sentit, eh? Ho dic en el millor sentit. De quin poble, de quina localitat estem parlant? Perquè jo no diga temps, no s'hi val, val? Iep, nosaltres fem això per marejar, saps com és? Temps! Tac! Rafael Cofer. No s'hi val apretar i després pensar-se-ho. Ho sabeu? Palma. Palma? Palma. No és Palma. No és Palma. Ho sabeu vosaltres, Beniarjó? Jo diria Benirredrà. Tu diries Benirredrà? Sí. No heu vist unes muntanyes? No heu vist una zona com... Jo diria Baix. Ah, tu diries Baix, però Marc ja ha dit Benirredrà. I entonces només que se val una resposta. És una llàstima, eh? Perquè efectivament, eh? Jo dic Baix. Sí, però no, no, més val una resposta i jo prenc sempre la primera com a resposta correcta. Encarna, o Sunies. Doncs efectivament, Barç, Barç, es veu clarament que és Barç, veus clarament que és Barç, i efectivament, digueu Barç, però ja havíeu dit, a des Benirredrà, que jo he escoltat a Marc. Jo dic una cosa, per a no renyir, a l'altre consensueu primer, que per això consensueu, i després ja el que diga, pam, que siga la resposta correcta, perquè efectivament, es tracta de Barç, muy bien. Queda una tercera imatge, la tercera localitat, o poble, que és esta. Veus, està al carrer...
5 d'abril, que és el que va després del 24. Tens ahir la piscina. Ah, això sí que ho conec jo. Mira, aquest efecte que bonic, veus tu? Si hem comprat un rack d'efectes d'ordenador, mira, avui, els tenim tots. El que gira, el que tal... Mira, la 1:15. Que s'acaba el temps. S'acaba aquest... No me toqueu les mans que... No... Temps! Ac! Rafael Cofer, què és això? Palma. Palma! No, tantes voltes palma, tantes voltes pan de palma, tant de palma, tant de palma. Roda i volta tanta palma, doncs és palma. Efectivament. Bé, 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 resposta correcta. Ja hem acabat les imatges dels pobles. La setmana que ve en tindrem més. Fem una ulladeta, a veure com tenim el marcador. Home, no ho tenim malament. La cosa està, Rafael Cofer ha pujat en la classificació, té 13 punts, però és que Beniarjó no li va arrere, Ne són 17. De Rafael Cofer a Beniarjó, de Beniarjó a Rafael Cofer. Clar, hem vist molts pobles ara, per exemple, Barx. Vas a Barx el diumenge a fer-te la paelleta. Home, tu fes el que vulguis, però jo me n'aniria en un Golf TDI de 105 cavalls. Home, que tenim una oferta per 17.800 euros. 17.800 euros. Tot un Golf TDI per anar a Barx on vulguis els caps de setmana. On podeu trobar-lo? En Gran Via Castell de Baire, número 30, que són els amics de Gandia Motors. Clar que sí. Bueno, anem allà. Última roda de preguntes. Esta també va amb polsadora, així que, les mans separades i tot això. Anem allà. Són preguntes generals de totes les afores. Estem jugant-nos la puntuació. Vinga, va. Pregunta per als dos, Diré temps després. D'on prové el nom de la nostra comarca, la Safor? Temps. De què? De l'àrab. Sí. Bueno, bé, vale. De la serra de la Safor. Tampoc. El nom. El nom. El nom. El nom és... El nom. En la muntanya de la Safor, que diguem, i la Safor... I el cir de la Safor, correcte, sí. Exacte. No, rebot. Pensaven que era del cim de la Safor, també. Sí, pensàveu que era del cim. Jo em pico ahí. Que la serra de la Safor. Per què no digueu que no se deprenen coses així ni tu que saps? De la poetessa grega Safo. A veure, el circ de la Safor també està relacionat amb el nom de la Safor, que és el nom de la comarca, efectivament, però esta senyora que tenim així, representada en este bust de l'època, bust grec, la poetessa grega Safo, que estava en la illa de Lesbos. Ja sabeu el que hi havia allí. Hi havia allí un tema, en fi, tremendo, tremendo. D'ahir eix la paraula lesbianisme de Lesbos, efectivament, i el seu sinònim safisme. Caram, molt bé. Descriu la passió amorosa física i intimista adreçada a les dones del seu grup o als déus, en particular a Afrodita. Molt bé, caram. De la poetessa grega Safo. Vos jure que jo tampoc ho sabia. No tenia ni la menor idea. Jo hauria dit també de la Safor, del circ de la Safor, efectivament. Pues no, no. De la poetessa grega Safo també prendria el nom, diguem, el circ de la Safor, efectivament. I la serralada. Che, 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 che. La poetessa grega Safo. Mira tu, però... Anem a la segona pregunta, vinga. Quin és l'element més representatiu, penseu una miqueta abans d'apretar, més representatiu i arrelat de les manifestacions festives i tradicionals valencianes? Temps. Què diries? La pólvora, els coets. No, rebot. Les bandes de música. La música. No ho entès. Les bandes de música. Les bandes de música és també un element molt representatiu i arrelat de la manifestació festiva tradicional valenciana. No podria negar-ho. Tampoc podria dir que la pólvora no siga també una representació festiva molt arrelada i molt representativa. Però la que més uniria les tradicions valencianes seria el foc. El foc unís la major quantitat de representacions festives valencianes a tot el territori valencià, de la comunitat valenciana inclús, i més enllà de la comarca, seria el foc, efectivament. Seria discutir la pólvora també, home, la pólvora també, però anem a veure, en major quantitat ho seria el foc, i més tradicional. Anem a veure esta imatge, per tots, reconeguda. Això, qui no coneix, pram, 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 pram. Muy bien. La figura del popular tío de la porra. Atenció a la pregunta, perquè té la seua cosa. Està basada en una persona real? Un moment, ja diré temps jo, diré temps, ja diré temps. Seria un personatge de ficció? Penseu-ho bé. Seria un personatge de ficció?
o és una persona real? Vull dir, existeix en realitat, o va existir en algun moment de la història, en realitat, el tio de la porra, temps. La resposta és... Sí. Rebot. No. Ficció. No m'ho puc creure, no m'ho puc creure. De ficció. Si és que no és que sí, és que no. No, però és de ficció. No va existir mai de la vida el tio de la porra, efectivament. No va existir. Ara bé, i ahí és on estava un poc la... no diré la trampa, la interpretació de la pregunta, que imagina que és per on anaves tu. Sí que té una, la representació en el que van vestits, efectivament, que representa què? Això ho sabeu. Ells van vestits de... De què? De francès, del segle... De les tropes napoleòniques, val? Per aquesta manera burlesca de disfressar-se. I el tio de la porra com a personatge no... No hi hagué, un tio de la porra en el terme... No. No existeix ni ha existit mai, val? Una representació fictícia, encara que la seva indumentària representa a la indumentària napoleònica, efectivament. Caram, esta pregunta, no sabia jo que aquesta pregunta m'anava a donar que parlar, efectivament, val? Molt bé, sabeu que està considerat com a bé immaterial de rellevància local i que efectivament tot això que hem sabut i que hem comentat de la sàtira de les tropes napoleòniques va ser una investigació realitzada pel meu amic historiador J.J. Coll, Joan Coll, que també potser conegueu o reconegueu, o les dues coses. Anem a la pregunta, la número 4. Així tenim tres opcions, així que tampoc vull dir, no és el que dispare més ràpid, sinó també el que pense més. En quin moment històric es va iniciar a les poblacions més habitades de la Safor, Candia o qualsevol de les més habitades de la Safor, un procés de castellanització, en fi, més que considerable. Val? Llega un moment de la història, que ara vos diré quins són els tres moments de la història, però una qüestió que després podíem parlar i debatre, pares a fills es parlaven en castellà. Val? Això va passar, això va passar. A partir de la Guerra Civil, això va passar als anys 60, o això va passar abans, als anys 20. Temps. Als anys 60. Als anys 60. No és correcte. Rebot? Després de la Guerra Civil. Després de la Guerra Civil, efectivament, va començar a tindre lloc i que, bueno, mal ús del llenguatge tradicional, no? El mal ús dels costums i de les tradicions va començar després de la Guerra Civil, en la postguerra. Efectivament. No diria jo que en els anys 60 no va tindre probablement el seu moment de màxim esplendor i que, efectivament, sobretot en les poblacions més habitades i en Gandia especialment, en els pobles no tant, els pares continuaven parlant als fills, efectivament, en valencià i encara continueu fent-ho. Següent pregunta, que és la número 5 d'esta sèrie de 10. Quin és el nom de la planta saforenca que s'utilitza principalment a la cuina per adobar les... Olives, temps. Venia jo? Pebrella. Sí, efectivament, la pebrella. Que bona, eh? Que bona, la pebrella. Si la fiques una miqueta de carn, està malament. I efectivament, així l'estem veient, la pebrella, en el seu hàbitat natural. L'utilitzem per adobar les olives. Que bones, xacaetes, eh? Sí, senyor. Molt bé. Pregunta número 6. De quin municipi foren comtes els Centelles, temps? Rafael Cofer. Contes de? Gandia. Gandia. No, rebot. D'Oliva. Oliva, sí senyor, Marc, resposta correcta. Molt bé, Contes d'Oliva. Gilabert de Centelles i Montcada, efectivament. Molt bé, hereva de les baronies d'Oliva, Ribarroja i Rebollet. Molt bé, se diuen també Ramon de Riusec. Caram, molt bé, Contes d'Oliva, els Centelles, efectivament. Pregunta número 7. Quin fou el primer publicat en Gandia, quin fou el primer periòdic, temps? Sabeu quan seria aquell primer periòdic històric? Sí, home? En el, no? Periòdic del Dèneu, mític. Clar, igual com se diu... Sí, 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 sí. Les províncies? No. No, no, no. Diario Decano de la Regió Valenciana. No, no, estem parlant d'una publicació, un periòdic de Gandia. El mític Litoral. Litoral, el mític Litoral de Gandia. Finals
efectivament, del segle XIX, des de 1881. Va començar, precisament, se tombaren les muralles i començà la primera edició del Litoral, en castellà. El diari valencià, m'explicaràs, en 1881. Anem a la pregunta número 8. Tres localitats, val? I vull, per tant, el nom de les tres. Va, esteu preparats? Vinga, tres localitats. Es concentra la major proporció en la Safor de població, temps. Tenia jo. Serà Gandia, Oliva i Tavernes. Molt bé, sí senyor, sí senyor. Molt bé, anava pensant tot sobre la marxa, però Marc tenia la resposta correcta. Les de major població, efectivament, de la Safor són Gandia, Oliva i Tavernes, efectivament, també, en este ordre. Molt bé, 7 de cada 10 saforencs viuen o vivim en algun d'estos tres nuclis urbans, el 70% entre Gandia, Oliva i Tavernes. Pregunta número 9. Principal de la Safor, val? Principal problema ecològic de la Safor. Temps. Tenies jo? Els incendis? Sí, senyor. Sí, senyor. Els incendis forestals són una autèntica plaga. Són el major problema ecològic que tenim a la Safor i en tot el territori de la Comunitat Valenciana. I si seguim en esta sequera, molt espai a l'hora de fer torrades, per l'amor de Déu, no tireu burilles, tot si aneu persones de muntanya, això està absolutament prohibit. Espai en el foc agrícola també, en les restes agrícoles, casa, perquè és una plaga, els incendis forestals, o en la caseta, efectivament. Última pregunta. Txin, txin, txin. I per acabar, busquem un animal o animals. Cal que em mireu així, directament. Uns éssers que tenen un paper ecològic de gran importància pel seu règim especialment insectívor. Un moment, perquè t'hi vaig a donar... I és que... Penseu un moment. Són grans aliats de l'agricultura, precisament per aquesta qüestió. No hi ha més dades? De quin animal de la fauna saforenca parlem, temps? Rafael Cofer? Les abelles. Les? Abelles. Abelles? Abelles. Les abelles? Fan mel. Que són insectívors, que mengen insectes. Ah. Rebot. Vientes o mal. No? Ah, és en dragons, mengen insectes. És en dragons, mengen insectes, claro, efectivament. Sí. És un animal que se posa efectivament en... La llum, està on està la llum. En les façanes de les cases, tac-tac-tac-tac, va menjant. No dic que no, no dic que no. Però jo sí que tenia el gripau comú. Ah, efectivament, el sapo, efectivament. El sapo de mi, que diguem moral. Correcte, efectivament. Jo fa molt de temps que no ne veig un per al camp, efectivament. Sí, també. Se'n veuen menys. I són apreciats per els llauradors, efectivament, perquè mengen amb un tot d'insectes. Quan més grossos, més insectes menjaven, efectivament. Gripau, gripau. Sapo de viri. També la... Com li digueu, sapo? Sapo de viri. Sapo de viri? I per què el de viri? No sé, jo tota la vida l'han conegut com el sapo de viri. De què, de viri? Viri, és un viri, viri és una persona mala. És una persona mala. Nosaltres el coneguem com a sapo de viri. Tens un viri, tens un viri. Mal geni. Que m'agarra una malícia el teu viri. Nosaltres l'han conegut com a sapo de viri. Quin viri tens? Què viri? Escolta, vaig apuntar, meu. Quin viri tens? Sapo de viri. Sapo de viri. Me ho vaig anotar. Molt bé, molt bé. Correcte, molt bé. En normal ja diria en gripau, però sapo de viri m'agrada molt. M'agrada moltíssim. Anem a fer una ulladeta al marcador, a veure com ha quedat la cosa. Molt bona participació de la coral de Rafael Cofer. Aneu a cantar alguna cosa, xicons? No, ni una miqueta. La pròxima. Ho heu fet molt bé, ho heu fet molt bé. 14 punts per a Rafael Cofer, sí senyor, però els guanyadors del dia d'avui són les ames de casa. I Marc, de Beniarjó, 22 punts, Lady Sant Gentema. Molt ben fet, molt ben fet, molt ben fet. Això fa que en la classificació general, en aquests 22 punts, espai a l'equip de Beniarjó, es col·loqueu en segon lloc. Després dels Moros i Cristians de Ròtova i per damunt del Cristo, de l'associació del Cristo de Real de Gandia i dels Costalers de Daimús. Molt bona puntuació, efectivament, però què passa, Joaquín? Que no n'hi ha regals, ni tu que saps? És el moment favorit del programa. Anem al panell. Molt recordem, 10 punts els guanyadors, 5 per a Rafael Cofer. Comença a venir el jo. Vinga, va. Sí, sí, un número i una lletra. El 5, E. Tiqui-tiqui-tiqui. Tac-tac-tac. Mira que bonico. Sí, E has dit? Molt bé. A veure què tenim ahí. Mira, moment, moment. Les mítiques papes del programa
les mítiques papes del programa, un moment, és un sortir variat, tampoc és un... Sí, sí. Oh, un paquet de papes, no, una caixa, com Déu mana, una cosa... Bé, Rafa Alcofer, què digueu? Tres T. Dos més, puja, vaig que sigui un come cocos. Ojo, un vestit per a xiquet, o xiqueta, de la botic Charanga. Sí, senyor, molt bé. Jo crec que igual alguna iaia li faria més il·lusió. Sí, no, dic, clar. no, per dir, per dir. Venia el Joe, vos toca. 4B. 4B. Com puja i com baixa, 4B, molt bé. Mira. Un disseny personalitzat de celles, Te n'aneu allà a Nova Espà, tac, tac. La barba i les celles. Però és per una persona sola, La depilació de celles. Per una persona sola. Home, no ho sé, parleu en Nova Espà i vols fer un arreglo. Vinga, va, Rafa Alcofer. D6. Has dit? D6. D. 6. Ahí està. Toy Planet, un regalet, efectivament. De cop, és un puzzle per torbar-se. Muy bien. Venia el jo. A7. A7. 7. Anem per aquí? Anem per aquí. Ep, ahí està. Avís de visió en àudio, des de sol. Mira, com estes, mira, les blavetes estes. Les tenen que donar graduades. Aneu i parleu allà en visió en àudio. Jo, això ja aclariu-se vosaltres. Rafael Cofer. 2F. 2F. Corporal, Ojo, que este tractament és corporal de nou espai. Ai, com si cons estan tan joves. En la coral també podeu fer una rifa, igual que toca algú que digui. Venia jo. No, toca tu. Au. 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 Au, au, au. Un moment. No una ni dos, no. Tres. Vale, pues. No podeu dir. Està bé, Rafael Cofer. 4D. De Marina d'Or, Ciutat de Vacaciones, tens ahí un xec de descompte de... A veure que no m'hi veig. 50 euracos, Ahí està, molt bé. Si anem. Bueno. Sí, sí, ja. Aneu, home. A la Marc. E2. Ai, València, de futbol. Amunt, sempre amunt. Passa el que passa. Ah, si mos aclarim en la venda o què. A fer el cofer. Últim premi vostre. F7. Pobre. Va per a dues persones, ahir en primera línia, a l'hotel Bairén. Allí dins es podem dir la piscina. Vosaltres trieu qui va i qui no va a l'hotel. Molt bé, venia el jo. B2. B2, ara ja vosaltres hasta el final. Ja tenim el berenar. Heu vist la mona? Mona, encarna, canta. B3. Està dita. Una coca de tomata. La coca de Ricardo, si no anàveu a anar. La coqueta de l'avi Ricardo, va. A veure. G1. Va cap un pas. Ahí està. En un bar canari se n'aneu un parell d'ahir a almorzar ben almorzats, no de qualsevol manera. A la manera valenciana. Ah, que bé, veus? El G5. Ara, perquè no correga molt bé. G5, ara se'n ve perquè sí. Muy bien. Mira, ja teníem una, però ara en són dos. Faré l'equip. Correcte. Queden més? Queda l'últim regal. La què? Una queda... Una queda... Pues el G6. Al costat. Ah, sí, gira't la camiseta. Un collar de perles! Mira! Un collar de perles, d'un valor, dels amics d'Africa Art. Ja està. Bueno, che, hem passat de categoria, teniu regalets per a fer una rifa, hem fet un rato, hem de pres el sapo què? De Viri, del sapo de Viri.
Quin, aquesta persona és molt viri. Que viri que, viri que em dona aquesta persona. M'he quedat això. Molt bé. Assumpció, Suni, sí, molt de gust. Marc, igualment. T'encarna, heu fet un paper estupendo. Molts besos per venir, jo. Moltes gràcies. Maria, Ramon i Alba, no fareu un adéu, no ho escantaré. Molt bé, molts besos per a la coral de Rafael Cofer, un fet de categoria internacional. Un aplaudiment, home, per als concursants d'avui, que això és una maravilla. És el millor que tenim. I vosaltres, si heu passat un bon ratet, doncs la setmana que ve més, a Cien i tu que saps, en Telesat Safor, ara seguim així rebrat. Au, adéu. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benissuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Disfruta en Marina D'Or. 7 parques de ocio, desfiles, animación, espectáculos. ¡Marina D'Or! ¡Qué guay! Marina D'Or. El paraíso de los niños.